Que bo. Que bo, que bo. Dóna-li un missatge als nens de Jungfrau, a l'equip de bàsquet. Aquí amb l'Arcadi, que és molt gran. Bé, em diuen que aquest és l'últim any que esteu plegats, em diuen que s'ha fet una feina amb el bàsquet de formació extraordinària, que jugueu molt bé, que esteu molt implicats. Què us puc dir jo? Doncs que continueu treballant. Hi ha una cosa molt clara, tant en el periodisme que jo faig com amb el bàsquet professional. Només arriben els que treballen molt. I per sobre de tot, passeu-vos-ho bé. Si feu tot això, fareu una feina, sabeu com? Us ho dic, apostoflant. This ain't a song for the broken hearted. A silent prayer for faith departed. In the crowd, you're gonna hear my voice when I shout it out loud. It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live my life. It's my life. My heart is like an open highway. Like Franklin said, stood their ground. For Tommy and Gina, never back down. Tomorrow's getting harder, make no mistake. Even look, you gotta make your own breaks. It's my life, and it's now or never. Marxem.